Can Pasqual Medina, tinc 28 anys i he tingut la sort de treballar on estem ara, que és el Centre de Recuperació d'Animals Marins de la Fundació CRAM. Ens encarreguem que les aigües estiguin netes, que els animals aquesta aigua tingui una temperatura bona, tot això sempre i quan no tinguem algun rescat. Hola, truco del port de Barcelona, que m'ha dit que té un dofí, el moll inflamable, i la persona podria venir a veure si estava en bon estat o no. L'he vist alguna xarxa, alguna part de llinyes, un ham o alguna cosa rara? No, n'he de lliurament, el que passa que està en una zona que es podria quedar... que no pogués sortir de la bocana. Vale. Sobretot que no s'apropi ningú, que no facin soroll i que el deixin tranquil, vale? Nosaltres anirem cap allà el més ràpidament possible. D'acord. La feina del rescatador moltes vegades és excitant, però avui toca el port de Barcelona, una zona vigilada on cal molta burocràcia per accedir-hi. Hola, buenos días. Miren, nos han llamado por un delfí que está merodeando por el puerto desde hace varios días. ¿Pero que está por dentro? Sí, pero nos han dicho que se ha movido y me han dicho que si podía hablar con medio ambiente del puerto. Pues, a ver, pues te paso con medio ambiente, ¿eh? De acuerdo, muchísimas gracias. A ver un momento, por favor. ¿Medio ambiente? Sí. Te llamo respecto al delfín que está merodeando por el puerto para ver si me podías dar más información. Pues te paso a una persona que está por allá. Vale, de acuerdo. Cuando termine, cuelgue o espere en línea para más opciones. Sí. ¿Hola? Hola, buenas tardes. Me han dicho que habéis visto el delfín en otra zona, que no es la zona del dique sur, y... Sí, bueno, a ver, ha sido visitado por allí por la Dársena Sur. ¿La Dársena Sur? Sí. Pero la Dársena Sur no es del dique sur, no es del... No, está en el otro lado. Parece pescadores. Aquest tipus de rescats són els pitjors, perquè ens basem en el que la gent ha vist. Potser han vist un tros de surf surant, però bueno, la nostra feina és aquesta, és anar-hi per molta ràbia que et faci aixecar-te un diumenge al matí i acabar fent un rescat, perquè d'aquestes falses alarmes molts cops no són tan falses. Més o gran, bona tarda. Una nova trucada ha activat el dispositiu d'urgències. El Pasqual i el seu equip s'han mobilitzat ràpidament per atendre un dofí encallat en un banc de sorra. Aquest cop, quin serà el motiu de l'avarament? De ben cert no se sap realment per què un animal avara. És cert que venen a un estat molt deplorable, la majoria de vegades, és a dir, que es pot considerar que venen a morir. La localització és de difícil accés i han de remolcar la furgoneta per no quedar atrapats. Porten tot el material necessari per tal d'intentar el rescat. Si hem d'estar molt de zona a l'aigua i tot així en estiu, intentem anar amb tratges secs perquè la temperatura es perd molt ràpidament. I això del neoprè els hi passa al revés a ells. I és a dir, els dofins estan dissenyats per aguantar la temperatura del mar, llavors porten un neoprè de sèrie. I molts cops poden arribar a morir per un cop de calor. A les aigües poc profundes són habituals els avaraments. L'equip camina uns metres preguntant-se si aquest cop podran recuperar l'animal. Evidentment, si un animal està nedant, no ens tirarem, l'agafarem, el punxarem, el forçarem a menjar. Primer perquè no l'agafarem. Ara, si l'animal es deixa agafar, doncs això ja vol dir una debilitat bastant important. Perquè un animal salvatge o silvestre, en el moment que té una mínima força, ho donarà tot per fugir. La majoria dels dofins que varen acaben morint. Per augmentar les possibilitats de supervivència, comencen el tractament amb molta cura. Treballen amb el màxim de silenci per no augmentar el seu nerviosisme. L'equip força l'animal a beure aigua i sembla que ho accepta de bon grat. Això dona esperances als veterinaris, que tot i així senten el seu patiment. No sé si és que humanitzem o empatitzem massa, però sí que tens la sensació que no comunicar-te, ni molt menys, ojalà, però sí que pots intuir que no està bé o que té mala cara. També tenen... Els ulls són el mirall de l'ànima, i en els animals passa igual. Un animal amb els ulls mig tancats, que no es mou molt, expressa molt.
L'angoixa reflexa els ulls del dofí. Està molt dèbil. Malgrat tot, intentaran calmar-lo. Sempre tens com la necessitat de justificar-li o d'expressar-li que estàs, ho està fent bé o que tu estàs fent tot el possible, o li parles o li dones força, tot i que segurament no ho entenen. Tot i així, pues, tranquil, bonic, que tot sortirà bé, o ànim, que estàs menjant molt bé. Estan més espantats i per la malaltia, pel procés i perquè hi ha 400 persones al voltant i un sol abraçador a sobre, però jo crec que senten, segur que ho senten, segur. L'equip decideix que ha arribat el moment de traslladar el dofí cap a aigües més profundes perquè tingui més mobilitat. Aquest exemplar podria arribar a fer uns 100 quilos de pes i caldran fins a 8 persones per aixecar-lo. El mouran lentament i en silenci, pensant si aquest cop se salvarà. S'aturaran per refrescar-lo i comprovar el seu estat. La nostra il·lusió és salvar un animal. A mi em fa tanta il·lusió com salvar una persona, poder per un metge, un ATS. Tot i que penses que, bueno, vas amb la mentalitat que, bueno, si és mort ja m'ho esperava, sempre vas amb la sensació que aquí serà el que se salvi. Aquests moments d'espera són tensos. Han d'assegurar-se que el dofí ha respost al tractament. D'aquí uns minuts veuran si és capaç de mantenir-se a la superfície i si pot nedar amb normalitat. A poc, comença a donar senyals de recuperació. I quan tens un animal que de 2 metres o de 5 metres, perquè estàs amb un cap d'olla, el que sigui, que està començant a recuperar-se, és una sensació és una alliberació d'endorfines brutal i te sents molt i molt bé. És important per nosaltres també alimentar-nos d'aquesta sensació. Els membres del grup fan torns per acompanyar el dofí. Sembla que intenten anar insistentment cap a mar endins. Una senyal inequívoca de que es troben forces per intentar marxar. Tot i el temor a que torni a varar, el Pasqual decideix que ha arribat el moment d'alliberar-lo. Abans, però, sembla que vulgui acomiadar-se de tots nosaltres. Un dels rescatadors l'acompanyarà cap a mar endins per donar-li una última empenta. Són moments molt especials. Per una vegada, un dofí torna al mar. L'equip té sentiments contradictoris. És un moment trist per la incertesa de si l'animal podrà sobreviure, però alhora hi ha esperança. Hi ha gent que considera que s'ha de fer un treball molt més global per la població, no tant pels individus, però per mi és tan important com salvar una vida humana. Llavors, no crec que tingui cap argument, perquè és important salvar una vida humana, però és igual. Com a veterinari, com a metge, poder, tu sempre vols tenir rescats, però alhora jo m'agradaria que no hi hagués. Són aquestes feines en les que tens una doble moral de vull treballar però no vull treballar. I clar que m'encanta fer un rescat, és excitant, és un repte i ens agrada molt a tots, però t'agradaria no fer-los. Compensa, a mi em compensa el risc de no treballar o de quedar-me a l'atur si implica això que una espècie salvar.